contenta de retrobar-me un altre cop amb la Margarida Aritzeta. La veritat que és que darrerament tenim molt bon vincle amb això del festival, ja el teníem abans, ja havíem fet alguna coseta, alguna antologia també hi havíem coincidit. Hem coincidit amb unes quantes. Amb unes quantes antologies, però és que a més en els festivals literaris ja ho veieu, com en aquest es crea aquesta germanor entre la negror, i és així, és així. Matem, però en canvi ens avenim molt bé. No ens matem entre nosaltres. No, entre nosaltres no ens matem. Bé, em fa molt feliç tornar a explicar això, que enguany hem programat 3 apartats diferents que volem que tinguin continuïtat. La taula de novetats d'aquest matí, la lectura dramatitzada i l'interrogatori. Clar, quan jo li proposo a la Margarida Aritzeta que li faria un interrogatori, doncs dic, ara què em dirà? I em va dir, sí, no passa res, perquè tenim aquesta confiança. Inconscient m'ho vas demanar amb temps i esclar, jo amb temps. Però és que la Margarida Aritzeta n'abusem molt perquè ha estat supergenerosa i ens va deixar utilitzar el seu nom pel nostre Premi Margarida Aritzeta. Això serà un interrogatori i està dividit en 2 parts. La primera, per parlar precisament de la seva novetat, de l'Or de les Ànimes. Bé, és una novel·la, saps que m'estic llegint tota la teva obra, que ja van coincidir, t'ho vaig dir, tu em vas dir, què em vas dir? Ja no me'n recordo què em vas dir. Quina moral, una cosa així em vas dir. I li dic, no, quina admiració. Doncs l'Or de les Ànimes, que és la darrera novel·la, és increïble el que fa la Margarida Aritzeta, sempre ha excel·lit, però és que ara fas el que vols, evidentment, i a més de territori zero, com deia la Mònica Socias. Per tant, m'encanta poder presentar aquesta novel·la, però és que després la segona part de l'interrogatori serà una bateria de 20 preguntes, pim-pam, pim-pam. Jo volia, quan estava programant aquest interrogatori, li vaig comentar a la Maribel, a l'organitzadora, que la coneixeu, dic, podríem portar unes manilles. I la primera pregunta seria, Margarida, amb manilles o sense? Em podré acollir la 6ª esmena? Bé, doncs per ser la primera vegada que encetem aquest apartat no ho farem pas. Qui sap si després en el 5è aniversari, que serà l'any vinent, exacte, ho incorporarem. Bé, ens coneixem molt i això no vol dir que no presenti a l'autora com cal. Per tant, la Margarida Aritzeta va néixer a Valls, és escriptora i ha estat professora de teoria de la literatura a la Universitat Rovira i Virgili. Ha obtingut el Premi Víctor Català, precisament, que la llegíem, de narrativa al Sant Joan de novel·la, al Barcanova de literatura infantil i juvenil, i va formar part del col·lectiu Ofèlia Dracs. Ha publicat nombroses novel·les, entre les quals destaquen El verí, Perfils de Nora, El pou dels maquis, La filla esborrada, Encara hi ha flors i Les dones del lli. I amb l'Or de les Ànimes s'estrena la col·lecció Crims.cat de l'editorial Clandestina, que és l'editorial col·laboradora també amb el nostre festival, amb la publicació precisament, i això queda com estrany, però és el cercle rodó del Premi Margarida Aritzeta, Vila de Creixell. Benvinguda. Moltes gràcies. Gràcies per interrogar-me i per convidar-me. Serà un plaer, no sé si diràs el mateix quan hem acabat, però... Bé, el primer que et volia preguntar és com ha estat aquesta estrena amb l'editorial? És el primer cop que publiques amb Crims.cat. Com ha estat aquesta estrena? A veure, és una estrena tardana i massa tardana, perquè conec l'Àlex Martín Escrivà des de tota la vida, des que ell va començar a recollir informació per fer la seva tesi doctoral. Recordo que ell era una criatura, jo també llavors,
i que esclar que em va venir a veure al despatx de la Rovira i Virgili, però aleshores érem a la plaça Imperial Tàrraco, sabent que jo havia estat molt amiga del Jaume Fuster, pel qual ell sentia una devoció tremenda. No? Llavors vam estar parlant, i jo admirada que des de la universitat, des d'una universitat, pogués fer una tesi doctoral sobre novel·la negra i sobre amics meus, que això era una cosa absolutament novedosa. No? Per tant, l'Àlex Martín Escrivà ha estat una persona que jo sempre he admirat molt per la seva capacitat, per la seva voluntat, per les seves idees clares i tot plegat. I després resulta que ell porta una col·lecció editorial, una col·lecció criminal, però jo llavors no escrivia novel·la negra. Per tant, doncs, jo com que no escrivia novel·la negra ni se'm va plantejar la idea o la necessitat de publicar amb ell. Després, quan jo vaig començar a publicar novel·la negra una altra vegada reconvertida al món criminal, clar, resulta que ho vaig fer per aquell joc de mans de l'Anna Maria Villalonga amb el Marc Moreno, que en Marc Moreno encetava editorial, els llibres del delicte, sí, crims, tots són crims. Crims. Els llibres del delicte, i l'Anna Maria Villalonga doncs estava parlant amb el Marc Moreno i el Marc deia és que no hi ha dones que escriguin novel·la negra catalana. I ella diu, què farem o què faràs si te'n trobo una dotzena? I ella, vinga home, doncs les va trobar, no només les va trobar una dotzena per la primera antologia, sinó que després va fer una segona antologia i després van sortir més antologies, és a dir, que dones a matar resulta que n'érem unes quantes. Llista d'espera, també diu que en té, que té llista d'espera. Imagina't, són molt matadores les dones catalanes. Clar, i llavors resulta que com que el conte aquest, el relat era per llibres del delicte, i jo vaig escriure un primer conte que era l'assassinat de la venedora de cupons, i allà sortia la Mina Fuster, una inspectora de Mossos d'Esquadra que es deia Mina Fuster, diu, home, aquest personatge té més història, té més novel·les. Clar, em vaig acabar, la meva agent literària, aleshores jo en tenia, va signar un contracte per 4 novel·les. Quin horror! Sabeu què són? 4 novel·les, una darrere l'altra, pim-pam, pim-pam, pim-pam. I llavors no vaig tenir ocasió de publicar amb l'Àlex, que era qui jo estimava veritablement. Sabeu aquests amors que s'han de demorar perquè estàs casat amb un altre? Fins que es va acabar el contracte i em vaig poder divorciar. Vas divorciar! Molt bé, o sigui que... I som aquí. Que bé, exacte. Sí, som aquí. Feliços d'això, que tot arriba. Doncs a mi m'agradaria que expliquessis al públic quin és el punt de partida d'aquesta novel·la, parles d'aquest inici, que no faig cap aixafament de guitarra o avançament quan dic que comença amb un amor i una desaparició. Sí, comença amb una mort a l'Hort de les Ànimes, precisament. L'Hort de les Ànimes no només és el títol de la novel·la, sinó que és un topònim que existeix de veritat, un topònim, o com a mínim que havia existit, és un topònim històric, és l'hort d'una rectoria, i aleshores la novel·la comença amb el cos d'un capellà en una matinada tòrrida d'agost, aquella calor horrorosa que feia la setmana passada, vull dir que fa 2 dies, allò que no podies dormir, que totes les finestres petaven i aquell aire calent se't ficava a l'habitació i allò, doncs en aquest ambient resulta que l'Úrsula, la majordoma, que viu a l'altra banda de carrer, doncs sent petar portes, baixa mig a les palpentes, entra a l'Hort de les Ànimes, pam, i ensapega, això, amb una cosa. I no us explicaré més coses, però és com a divertit. A veure, és divertit, a veure, trobar-se un mort no és gens divertit, no? Però l'Úrsula i la reacció amb el cos del mossèn, doncs, en fi, aquí comença una història. A la mateixa, i això no és xafar la guitarra a ningú perquè passen les primeres pàgines i a més es diu a la contracoberta, la mateixa nit que ha mort el capellà ha desaparegut un nen de 7 anys del barri on hi ha la parròquia, on s'acaba de morir el rector, no se sap si l'han mort o no l'han mort, però vull dir que tot té unes traces així com una mica estranyes i sospitoses. Un capellà mort, un nen desaparegut
i visca. Déu-n'hi-do, ja ho tenim servit, però és que el primer capítol, el primer capítol, bé, darrere d'aquesta trama de misteri que haurà passat, carregada de secrets, hem de dir que al festival enguany el tema central són els secrets i aquí n'hi ha molts en la teva novel·la. Sí, esclar, és que quan surt un capellà i surt la cúria, surt el bisbat i tot això, secrets a manta. Molt. I a més, has dit la paraula nen al costat, Has dit la paraula nen. Bé, sí, hi ha una denúncia social també a la teva novel·la. Parles també dels narcopisos, del tràfic i consum d'estupefaents i a mi em va cridar molt l'atenció que estigués ambientada a la perifèria d'un petit municipi en comptes d'una gran ciutat. Escolta, a banda d'això, crec que també fas una ruta. Pot ser? Ho he llegit? Sí, he fet una ruta ja, la vaig fer amb el Club de Lectura Negra de la Rovira i Virgili i en farem una la setmana que ve amb la gent de Valls, a l'Institut d'Estudis Vallencs, perquè aquesta novel·la podria ser que passés a Valls. Podria ser. Tu llegeixes i et sonen els noms, aquests topònims et sonen. Sí, és que passa que aquesta novel·la passa en una població que es diu Dalt de Llops. Una població que es diu Dalt de Llops, que és a uns 20 quilòmetres de Tarragona aproximadament, cap dintre, cap a l'interior, i aleshores és una població que té un barri que es diu Santa Magdalena, que hi passa el riu Francolí, té el Pont de Goi molt a prop, on hi va haver una batalla entre els catalans o els espanyols, l'exèrcit espanyol i els francesos, que per cert hi ha una placa a l'Arc del Triomf de París sobre la batalla del Pont de Goi. Després hi ha una sèrie de carrers i una sèrie de places que resulta que existeixen a la població de Valls, però la novel·la passa a Dalt de Llops i passa a l'Hort de les Ànimes i passa a la parròquia de Santa Magdalena, que resulta que fa més de 100 anys que no funciona. Per tant, també descobrireu també molta literatura, hi ha també molts punts històrics, vull dir que no només és la trama i no només són els personatges, anem a parlar també una mica d'aquests personatges, dels protagonistes, sobretot d'una banda d'en Cruïlles i d'altra de la sergent dels Mossos d'Esquadra, Mireia Blasco. Estàvem acostumats, qui la seguíem i qui la llegíem amb la tetralogia de la Mina Fuster i ara fem el salt amb la Mireia Blasco. Parla'ns una miqueta. Ens hem rejovenit amb la Mireia Blasco. Sí, és més jove. És més jove i té menys càrrec que la Mina Fuster. La Mina Fuster està a la central d'investigació criminal del Camp de Tarragona, allà a Camp Clar, és a dir, que amb un despatx important, amb un equip important, i aquest passa en una població més petita, per tant, una població més petita, una comissaria petita, una comissaria on d'alguna manera tothom ha de fer de tot. La sergent és una sergent jove, una sergent que ella no volia ser, no s'havia plantejat mai de ser policia, ella se'n va anar de casa seva perquè a casa seva volien que fos mestra, allò que tingués una feina honrada i normal, que fos una persona com cal. Ella de jove es fuga amb un hippie, vull dir que se'n va viure en una casa ocupa, vull dir que viu la vida alternativa que després com a policia en principi se suposa que hauria de perseguir. Per tant, que té un peu a una banda i un peu a una altra i que ella es fa mossa d'esquadra, és espavilada, però que ella es fa mossa d'esquadra perquè està posant benzina en una benzinera com a manera de guanyar-se la vida i de sobte hi van uns Mossos allà amb el cotxe patrulla a posar benzina i li diuen «Ai, per què no et presentes, que ara hi ha una convocatòria?» Diu «Doncs mira». Per tant, és una mossa d'esquadra d'alguna manera atípica que ha fet una prèvia en la seva vida a l'altra banda de la ratlla i que, en fi, que es pren les coses d'una manera... Bueno, és una policia poc convencional. Ella diu que no li agraden les criatures, però resulta que les criatures quan la veuen perden el nas per jugar amb ella, vull dir que té un do per tractar les criatures, tot i que ella mai no ha volgut ser mestra, diu no, que a mi les criatures me fan terror. Bé, és un personatge així, contradictori, una persona, en principi, bé,
No ho sé, s'haurà de un llegir, personatge- perquè si us explico més coses ja no comprareu el llibre. Clar, un personatge rodó precisament per aquestes contradiccions, perquè tots tenim contradiccions, tothom tenim la part nostra fosca i dubtem també, i penso que és això, no? El que enriqueix més en els personatges, no? Perquè t'hi veus reflectit i pots empatitzar, no? Tot i que potser no estiguis d'acord en segons quins criteris, però precisament això és la literatura, quan trobes aquests personatges, aquesta trama tan imbricada i tan ben resolta, no? I aquesta literatura que comentaven, no? Doncs clar, quan trobes alta literatura, i és igual que sigui de gènere o no, alta literatura, no? Que és el que comentàvem. Jo et vull preguntar, abans de sotmetre't a l'interrogatori, si hi ha secrets que poden matar, i això ve molt en la línia de l'ordre de les ànimes. Hi ha secrets que poden matar? A la novel·la sí. A la novel·la sí, a la novel·la hi ha morts perquè hi ha hagut secrets, hi ha hagut coses que no s'han pogut explicar i que no es podran explicar mai. Hi ha coses que no es poden dir, hi ha coses que no es poden saber i aleshores això comporta d'una banda un rosec interior per part del personatge. Si mireu la portada de la novel·la, la portada està molt ben trobada. De vegades dius, a veure quina portada m'hi posaran, no? Perquè no la triguem. Em va encantar quan la vaig veure. Clar. Sí, patim molt, no, els escriptors amb això. No, perquè és que no manem. No La manem. major part de vegades no manem i llavors com que els qui han de vendre el llibre són uns altres i el llibre es ven per la portada moltes vegades o una part important doncs és la portada, esclar, nosaltres no ens deixen triar perquè som uns potes triant portades, no? Però pensaves, què hi posaran, no? Però esclar, hi ha la idea del penediment, hi ha la culpa, hi ha aquell cursec interior, aquell tota la vida està intentant redimir-te, està intentant fer coses per superar alguna cosa que et ve de molt enrere i de molt endins i que no es pot explicar perquè és que ni tu mateix no acabes d'entendre per què allò i per què et burxa i per què t'ha perseguit tota la vida i per què et perseguirà tota la vida i què podries arribar a fer per tal de vèncer el dimoni aquest que et podria dominar, no? Llavors la portada és molt això i sí, els secrets poden matar o poden ocasionar morts i a la novel·la sí, això hi és. Molt bé, doncs anem a saber què amaga una escriptora darrere de les seves paraules, com viu l'enrenou de la publicació d'una obra amb el silenci d'escriure, per exemple. Doncs estàs preparada, Margarida? Mira que sigui... No hi ha una altra, no? Sí, clar. Bé, doncs comencem amb la bateria, anirem ràpid, pim-pam, són 20 preguntes. Uau. Dius, Raquel, ja comences bé perquè no em deixaràs pensar. Bueno, vinga, farem el que podrem. Dispara. Vinga, disparem. Escrius al matí, tarda o vespre? Tot el dia. Normalment començo al matí. Si pot ser després d'una caminada que no faci gaire calor, hi ha una caminadeta per aclarir idees, però bàsicament començo al matí i acabo al vespre. A la nit no. A la nit no. A l'ordinador o a mà? A l'ordinador, però totes les notes prèvies a mà. A mà, les notes prèvies? Tinc dotzenes de llibretes plenes de... Sí. Quin goig. Qui pogués veure-les. Personatges o trama? Normalment començo veient un personatge o veient un paisatge, és a dir, una situació, una escena, un moment. Molt bé. Escaleta o guió? Ni guió ni escaleta. En les novel·les negres tinc un principi i tinc un final i aleshores un laberint al mig que vaig recorrent. Personatge d'un llibre teu en qui soparies? D'un llibre meu en qui soparia el Kapuscinski. Això ja ho sabia, això ho sabia. No es diu Kapuscinski, vull dir, no és en Kapuscinski de veritat, sinó que és un periodista que es fa dir Kapuscinski, sí. Penseu que quan vaig picar les preguntes són preguntes que repetirem cada any, però quan me les vaig picar pensava, em dirà en Capuig, segur. Sí, però és que a més el Capuig, a veure, que fa una mica de por perquè és una mica un vell verd. Caram, sí que ho és, No són tan fàcils, aquestes preguntes comencen a complicar-se. Publicar per sempre
amb un pseudònim o no escriure mai més? Ni idea. Publicar per sempre amb un pseudònim o no escriure mai més? Qui pot impedir escriure mai més? No, això, la pregunta no va bé. D'acord, se l'ha saltat a la valenta. No, perquè ja puc escriure sense publicar. Reclusió produint o promoció? Com? Reclusió produint o promoció? No, la promoció jo no hi entenc gens i ho trobo, se'm posa fatal. Paper o e-book? E-book. De la major part de vegades paper, però de vegades és pràctic per viatjar. Sí. I per la tauleta de nit, per anar a dormir, vull dir, no pesa tant com segons quins llibres. Aquesta me la sé. Vi o cervesa? Vi. És l'única autora que no tindrà cervesa al seu obsequi. Blau o vermell? Vermell. Esquerra o dreta? Esquerra, sempre. Mar o muntanya? Muntanya. Un escriptor? Faulkner. Un llibre? La muntanya màgica. Una cançó? Ai, el yesterday. A la vida en rosa. Ja ha marxat l'Antoni Batista per tocar el piano, sí, ha marxat, quina llàstima, aquí faríem el Yesterday. Un quadre? Un quadre? Ui, ni idea. Un quadre. Ja que tu pintes, Sí, no, és que me n'agraden un munt de quadres. Doncs no te'l sabré dir. Una pel·lícula? Una pel·lícula, Moulin Rouge. Un lloc on perdre't? Un lloc on perdre'm. El Perigord. Un lloc del qual fugir? Barcelona. I una de facileta per acabar, perquè clar, Déu-n'hi-do. Estic estregada. Sí, en què estàs treballant ara? Estic treballant en una novel·la que em durarà, que ja fa molt de temps que em documento i que em portarà temps, que és novel·lar la història o la persona, la producció del músic Robert Gerhard. Robert Gerhard va néixer a Valls, es va convertir per qüestions dels exilis, de les guerres, de les vicissituds del món contemporani del segle XX, però és una gran figura de la música del segle XX, va néixer a Valls i va morir a l'exili de Cambridge i jo penso que com a vallenca tinc el deure de donar-lo a conèixer a través d'una novel·la. Caram, quina sort que tenim. Escriu. Bé, gràcies per respondre a aquest interrogatori, per no esquivar menys una les preguntes i per deixar-nos llegir-te la ment. T'hem de dir que encara que hagi superat l'interrogatori et retindrem sense manilles per gaudir de tu el màxim possible, entre altres coses perquè volem que signis molts Horts de les Ànimes en aquest moment i bé, agrair sobretot que sempre que t'hem trucat fins i tot 5 vegades seguides perquè es tallava per proposar-te habilment que ens deixessis el teu nom pel premi i que em diguessis quin llullo si soc viva i els noms dels premis són de persones mortes, haguessis dit que sí. Sempre que t'he volgut enredar de mala manera hi ets i per tant t'ho agraeixo de tot cor. Moltes gràcies per estimar-me tant. Gràcies a tu. Gràcies.